Igualada ens espera el grup de música Psychodrone, que acaba de treure el nou disc La Infinidad del Mundo. Allà hi tenim la Mireia Aguilella. Mireia, bona tarda. Entenem que has tingut l'oportunitat de sentir-lo ja, perquè estàs molt ben acompanyada. Bona tarda, Guillem. Doncs sí, aquí em veus amb tota la banda de Psychodrone. Aquest és el disc que han tret, l'últim disc, amb aquesta imatge tan suggerent. Jo t'he de dir que aquesta tarda he entrat en bucle amb una de les cançons, amb la que es diu Viaje a Medianoche. A veure si vosaltres, quan els escolteu al final d'aquest directe, també us enganxa com a mi. Bona tarda, Jesús. Bona tarda. Un disc que és el primer disc tot en castellà, oi? Sí, és el primer àlbum que hem fet en castellà. Hem decidit fer un canvi per aquest àlbum. I com és això? Perquè hem vist que, bueno, bàsicament, el primer àlbum en anglès, pues, vèiem que la gent que ens escoltava principalment a les redes socials era a Spotify, que eren d'aquí a Espanya, i vam dir, hòstia, pues, si la majoria del públic és d'aquí a Espanya i de Sud-amèrica, doncs donem-nos un producte del qual estigui orientat amb ells, amb aquesta idea. Sí, el vostre públic, oi? És un àlbum que té 11 temes. Les lletres, sobre què van? Això potser amb el Nick, que és el cantant. Bones. Doncs les lletres van... Una mica les fem perquè la gent les pugui agafar una mica a la seva manera. I no tenen un tema en concret totes, però sí que van lligades amb una sèrie de pensaments o d'energies, que és que diguéssim que al final, per molts problemes que tinguem, tot té una solució, no? I aquesta solució l'hem volgut reflectir amb el títol, que és La Infinidad del Mundo. Perquè sobre el vostre estil, o sigui, fins ara diguem-ne que era una banda de rock, però no només, es poden veure altres estils també en aquest disc. Sí, hem fusionat una mica el rock, el pop, el funk i li hem posat també una miqueta de psicodèlia. Psicodèlia, eh? Sí, neopsicodèlia, per ser més exactes. Parlem amb l'altra banda del grup, per aquí, que són els nous integrants. Us hem incorporat fa poc vosaltres, relativament poc. Hola, Isi. Hola. Ens hem incorporat just abans de la pandèmia, i deu fer 2 anyets. El que passa és que es va retrasar tot pel tema de la pandèmia i mira, aquí estem, ara presentant el disc. Tu què toques? Perquè t'hem vist amb la pandereta, però sí. M'has dit que no és el teu instrument, o no l'únic, o no l'habitual. Bueno, jo soc bateria i, clar, avui per temes de logística tocava tocar alguna cosa més lleugeret i la pandereta, tot i que ja has vist que l'hauré de tocar fluixet. Així no s'endú molt protagonisme. Ja, clar. I el Carles, que està per aquí. A veure, tu, Carles, quina part fas? Ets també guitarrista. Soc guitarrista i em centro més a fer una mica més les melodies. El Yannick, com que canta, doncs no es pot concentrar tant en això, i llavors jo li fico una mica més la meva part, així, una mica més personal. També ets nouvingut a la banda, ets dels que han entrat últims. Sí, jo vaig entrar també amb ell. I, bueno, doncs ha sigut això, tot una experiència, perquè, a més, bueno, ha sigut com tot començar aprofitant, també va ser com una oportunitat, no?, tot el tema de la pandèmia, però, bueno, a la vegada, doncs, ha sigut també una oportunitat per ser més, més bueno, per unir-nos i, bueno, no sé, estem molt contents. Fa unes 3 setmanes que heu estrenat aquest disc. No sé si encara es pot dir que ja teniu concerts o esteu en ello? Estem tancant algunes fetges que tenim. I, bueno, estem en ello. Tenim que... Encara no podem dir dies exactes, però en principi se sabrà d'aquí poc. Bé. Jo tinc moltes ganes de sentir-vos en directe, a veure si notem el rock, la psicodèlia, amb tots els estils mesclats. Què ens tocareu? Bueno, tocarem Dulce Crisálida, i és una de la 8a cançó d'aquest àlbum, i, bueno, la tocarem aquí en format reduït per tots vosaltres. Doncs mira, ja ho tenim, Guillem. Us deixem amb aquesta cançó de Psychodrone. Esperem que us agradi molt, que la gaudiu, i bon cap de setmana. Perdido en memorias, dulces recuerdos que inundan mi boca de amargo sabor y de agradecer un bonito pasado a un futuro mejor. Y cuántas de mis lágrimas quedan en tu chaqueta desgastada, y cuántos colores descubrí de ti en tu alma, y cuánto amor.